ser els companys de Foc i Gresca per la seva actuació. Algú pot col·laborar amb l'11 de setembre? De l'11 de setembre. Ai, Ramon, a continuació passarem a la lectura del manifest. Després, Paula Alba farà un recital de poesia. I per acabar, el cor Sagema de Foc actuarà. A 2:15 tindrem Diada Castellera. I finalment, a 2:45, hi haurà un dinar popular aquí a les voltes de la Merceria. Moltes gràcies per vindre. Davant l'ofensiva espanyolista contra el català, o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Les imposicions dels tribunals i la submissió dels governs autonòmics dels països catalans tornen a ser les protagonistes de l'ofensiva espanyolista contra el català. L'acord entre ERC, Comuns, PCC, Comuns és un pedaç que ni renova ni garanteix la immersió lingüística. No és casual que els darrers atacs contra el català en l'educació giri al voltant de les sentències dels tribunals, l'intent per imposar percentatges de docència en castellà i per manipular l'anomenada autonomia de centres. Operar des dels límits que possibilita l'arquitectura política dels governs autonòmics és condemnar a mort qualsevol exercici de sobirania. Hem de centrar la defensa de la nostra llengua en el benestar de les persones, vinculant el projecte polític dels països catalans amb la defensa dels drets socials. Amb la trampa del bilingüisme s'estén la mentida que l'expansió del castellà als països catalans és natural, com si no hagués estat imposat amb violència i repressió. El discurs d'odi d'una banda i el derrotisme de l'altra estan calant en la població i és feina nostra desmuntar les seves mentides. Pel que fa a l'educació, el nivell de català i castellà a les aules no és com les entitats i els partits espanyolistes o anticatalanistes prediquen, sinó que les proves diagnòstiques escrites determinen que el nivell és el mateix. La immersió és cohesió, no segregació. Si ens la carreguem, sí que segregarem per la raó de la llengua, i no només per la llengua, com ja s'ha demostrat. Pel que fa a les discriminacions lingüístiques i culturals de la classe treballadora dels països catalans, pateix l'explotació alhora que viu un conjunt de diferències pel fet de no ostentar el poder ni els mitjans de producció. La classe treballadora té menys poder sobre l'ús de la llengua quan hi ha relacions de poder verticals. Per exemple, en l'administració de justícia, els jutges imposen el castellà en el món laboral. A un assalariat amb un contracte precari li és molt costós de combatre les exigències d'un cap que l'obliga a relacionar-se en castellà amb els companys i amb la clientela. Més enllà de les classes socials, les actituds lingüístiques dels parlants varien no només davant dels trets socioeconòmics, sinó també segons la racialització que fem de les persones. Si nosaltres caiem en el parany de començar converses en castellà amb persones amb trets africans o asiàtics, imagineu-vos el tracte que rep una persona racialitzada catalanoparlant a mans de la justícia o de la policia. Les persones migrades formen els estrats més precaritzats de la classe treballadora. Tots hem sentit com es culpa l'increment de les persones migrades a la reducció de l'ús del català. És cert que aprendre una llengua és molt difícil, però darrere d'aquesta acusació hi ha prejudicis. Les enquestes demostren que les persones nascudes a l'estranger tenen el doble d'interès per aprendre el català que les persones nascudes al Principat o en altres parts de l'Estat espanyol. La burgesia tendeix a imposar la seva visió del món. Se'ns diu que la classe treballadora ja no és catalanoparlant. Una visió realista de la composició de la classe treballadora als països catalans ens permet destapar el caràcter barcelonocentrista d'aquesta fal·làcia. Mentre que a l'àrea metropolitana el percentatge de catalanoparlants no supera el 27%, a les Terres de l'Ebre és del 70%, a les Terres de Lleida, els Pirineus i a les comarques de Girona supera el 50%. El tarragonès és més del 40%. Visitem els pobles i ciutats fora de Barcelona i la trobarem, la classe treballadora catalanoparlant. La classe treballadora de l'Estat espanyol i dels països catalans és la població més manipulada per l'espanyolisme amb discursos anticatalanistes. Ho veiem amb la monopolització del discurs que l'anticatalanisme va exercir en les darreres eleccions a Andalusia. La lluita, la mobilització i la desobediència són els únics camins possibles. El català s'ensenya a 90 universitats fora del domini lingüístic arreu del món. Tenim més recursos que mai, un alt grau d'estandardització, el discurs derrotista no fa més que desencoratjar els nous aprenents. La llengua només previu si és necessària, i això ho decidim nosaltres, en cada moment.
Hem d'estendre la idea que l'estandardització i la normalització de la llengua catalana no són processos conclosos. Es tracta d'un procés continu que evoluciona per retrocedir en la mesura que canvien les modalitats, els àmbits d'ús i els usuaris de la llengua. Només cal que pensem en els usos d'internet o en les plataformes com Netflix, un nou món audiovisual per normalitzar. Així doncs, davant l'ofensiva espanyolista contra el català, quan recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Visca Catalunya! A continuació donem pas a Paula Alba, que recitarà poesia. Què és la pàtria? Què és? Hi ha un poema que és La pàtria, més conegut com Oda a la pàtria, que el va escriure un senyor que se'n va anar a Madrid. I és en un moment del seu poema, enyorant no parlar la seva llengua, va escriure uns versos que deien Muira, o sigui, mori, no? Muira. Que mori l'ingrat que el sonant sus llavis per estranya regió l'accent nadiu no plora. Que el pensar en ses llars no es consum, ni senyora, ni cull del mur sagrat les lires dels seus avis. O sigui, que la llengua de vegades és la nostra pàtria, no? I si la pàtria ha de ser alguna cosa, hauria de ser també un lloc on volguéssim tornar, no? Doncs per començar vull llegir uns poemes que no són d'autors de la nostra terra, ben al contrari, són una mica lluny, però parlen molt bé d'aquest sentiment de tenir una terra on voler tornar i també dels conflictes que ens trobem de vegades amb la terra que voldríem tenir. El primer que llegiré és Les tonalitats de la ira i és de l'autora Rafis Diadah, que és una poeta palestina. Deixeu-me parlar en la meva llengua abans que ells no la colonitzin també. Deixeu-me parlar en el meu idioma matern abans que ells no n'ocupin la memòria també. Soc una dona àrab de color i venim en totes les tonalitats de la ira. Tot allò que el meu avi desitjava era llevar-se cada matí i veure la meva àvia genollar-se i resar en un poble amagat entre Jaffa i Haifa. La meva mare va néixer sota una olivera en una terra que diuen que ja no és meva. Però jo travessaré les seves barreres, els seus checkpoints, el seu mur d'apartheid de merda i tornaré a la meva llar. Soc una dona àrab de color i venim en totes les tonalitats de la ira. Ahir vas escoltar el crit de la meva germana quan donava llum al control militar de la frontera, envoltada de soldats israelians que entre les seves cames només eren capaços de veure néixer la pròxima amenaça demogràfica. A la seva nena li va posar Janine. I vas escoltar el crit d'Amna Muna entre els barrots de la presó, quan la van gasejar amb lacrimogen, estem tornant a Palestina. Soc una dona àrab de color i venim amb totes les tonalitats de la ira. Em dius que les meves entranyes només et donaran un nou terrorista, barbut, assassí, amb un mocador al cap, un moro. Tu em dius que em viu els meus fills a morir? Perdona, aquells són els vostres helicòpters i els vostres F-16 en els nostres cels. Ei, però parlem del negoci del terrorisme un moment. No va ser la CIA qui va assassinar Allende i Lumumba? I qui va entrenar Osama al principi? I encara més, t'ho puc assegurar que no van ser els meus avis els qui van córrer com a pallassos amb capes blanques linxant a la gent negra. Soc una dona àrab de color i nosaltres venim en totes les tonalitats de la ira.
que qui és la dona bruna que crida la manifestació? Perdona, no hauria de cridar. Ah, esclar. Havia oblidat que sóc el vostre somni oriental, el geni de la llàntia, la ballarina exòtica, la noia de l'harem, una veu suau de dona àrab. Sí, amo, no amo. Gràcies pels sàndwiches de crema de cacauets que envieu des dels vostres F-16, amo. Sí, els meus alliberadors són aquí per matar els meus fills i anomenar-los danys col·laterals. Jo sóc una dona àrab de color i nosaltres venim de la mà en totes les tonalitats de la ira. Així que deixa'm que et digui que el meu úter només et donarà un nou rebel, amb una pedra a la mà i la bandera palestina a l'altra. Jo sóc una dona àrab de color, així que vigila, vigila la meva ira. Espero que us agradi. Es titula Si els mots haguessin estat més forts que les punyalades. Si els mots haguessin estat forts, ara jugaríem a Icària, ens abraçaria la gràcia i no existiria la ràbia. Si els mots haguessin estat forts, potser tindria algun sentit parlar d'un amor que és petit i que només se sent al pit. Si els mots haguessin estat forts, hauríem cremat les espases, anat de muntanyes a platges i ensorrat totes les muralles. Però van guanyar les punyalades. Les granotes apunten, els vidres es claven i disparen, les llunes s'enfaden, les flors... Perdó, torno a començar. Les granotes apunten, els vidres es claven i disparen, les llunes s'enfaden, les flors no badallen i el món se'ns escapa. No, l'amor no és tan petit. L'amor no assenyala, m'han dit. Només és l'empenta furiosa que et fa sentir odiosa perquè mai t'has mogut. Tu tan sols ets un cuc que sense cervesa no entén la conversa de la infinitud. I l'altre, una mica cregut, una mica mamut, es pensa que mirant fix els ulls demostra saviesa. Si creu que l'amor té nom de persona, el crema i l'apassiona, quan, en realitat, només s'empresona. I viuen confiats en les mentides que fan que no saben que els de dalt criden. I en fi, que és l'amor. No em facis riure. L'amor, l'amor és la puntada que desitges. L'amor ens apunyala cada dia. I, bueno, i la pàtria... no totes les pàtries estan fetes, com dèiem, no, al principi i com hem dit, de la manera que ens agradaria. I llavors he triat uns poemes que ja no parlaré més, vale? O sigui, ara ja només llegiré perquè si no no tindrem temps. Llegiré una sèrie de poemes que estan relacionats amb com ens agradaria que fossin les nostres pàtries. M'he centrat també molt en el paisatge, perquè el paisatge, la natura, la terra és al final la nostra pàtria i és el que més s'assembla, no? A una idea que podríem compartir totes. I ja està. Llegeixo. D'històries impossibles, cadàver exquisit d'un món que es fa petit. Venir-hi per marxar. Un canvi de sentit abans no sigui tard. On és que estic tornant? El cos t'estremeix, costa empassar saliva. Et sents turista al barri. No acullen els carrers que havies enyorat. No es pot voler tornar al pany
i a l'evidència. De sobte, les claus de casa no són ja les de casa. I una cançó per recordar el passat i la nostra terra. Aquesta que faig meva cada dia.
aquesta que duc viva en la memòria. Aquesta vella vall, no la toqueu, si us plau, no la toqueu. No la toqueu, si no és per estimar-la. I donem pas al cor, Sageta de Foc. Juntem-vos! Juntem-vos! Juntem-vos!
Perdona? Thank you.
Por favor. Sure.